Bon dia, emprenedors. Vinga, avui explicarem què és Amazon, perquè molta gent ho desconeix. A veure, realment Amazon és un marketplace. Què vol dir? Pues és com un mercat dels antics, però online, on hi ha molta gent que posa la seva paradeta. Per exemple, jo. Què vol dir això? Que tots els productes que compreu a Amazon realment no els ven Amazon. A veure, pot ser que el vengui Amazon, però pot ser que el vengui una persona privada, una empresa privada com la que jo tinc. Normalment, quan són marques molt grosses, tipus Nike, L'Oreal, Cacharel, això es diu modalitat de venda vendor i és Amazon qui ho ven. O sigui, va a Amazon al proveïdor, li compra el material i ho posa a la venda. Després hi ha moltes altres marques, que es diu marca privada, que és gent com jo, que busquem amb unes tècniques una sèrie de productes, els analitzem i els posem a la venda. O sigui, fem tot el recorregut. Busquem el producte, creem el producte, anem amb un fabricant, el creem totalment, fem el packaging i el posem a la venda a Amazon. I després hi ha una altra modalitat que es diu retail arbitrage, que és gent que compra en botigues online, botigues físiques, per exemple, unes sabates Nike estan d'oferta, i les puja a Amazon i les ven. És una altra forma de guanyar-se la vida. I bàsicament això és Amazon. O sigui, és com si fos el mercat de tota la vida, però online. Què és el bo de vendre a Amazon? Que Amazon té els seus propis magatzems i la seva pròpia red de transport. O sigui, una persona com jo, que tenim una empresa petita, bàsicament sóc jo, i no necessitem res, un telèfon, un ordinador i una connexió a internet. Comprem un material amb un proveïdor, aquest proveïdor jo li faig enviar directament als magatzems d'Amazon, siguin a Espanya, Alemanya o Estats Units, és igual, i Amazon, una vegada que realitzi una venda, Amazon l'enviarà. Per tant, jo no veig el material. Jo veig les mostres, provo les mostres, però el que és el material realment no el veig ni el toco. El que m'encarrego és que la pàgina que hi ha a Amazon del meu producte estigui optimitzada, sobretot és molt important, amb paraules clau, fotografies, vídeos, i fer la publicitat, que es diu el PPC. Si tot això ho domines, doncs vendràs productes i vendràs molts, ja que el mercat és enorme.